Joan? Oh! On estan? Han marxat? Bruc? Joan? Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? Adéu, cotxe. You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shore. Que surten o no, petit? Molt bé, Titi! Molt bé! No, passa el 100 i el 200. Vale, pues seguim explicant la segona part del viatge a Hawaii, que van ser les illes de Kauai, que li diuen el jardí de Hawaii, alguna així, perquè és superverda. I Oahu, que és la capital, Honolulu i Waikiki. Això, hi ha una cosa que volia dir, que és molt important no fer cas als travel bloggers perquè tot ho pinten com si fos la polla. Esto es maravilloso, es un espectáculo de la naturaleza, hay que ir a verlo porque es una oportunidad única en tu vida de hacerlo. I ho descriuen com si fos en plan, allò és una cosa loca. És la necessitat de tindre visites, likes, retweets. Tot això el que fa que inflin la pilota, perquè és en plan, com que la immensa majoria de la gent que ho llegeix no anirà mai a aquests llocs, pues, inflant-ho tot n'hi ha prou. Sembla que si expliquessis que el món és un lloc molt més normal del que sembla, això t'ho dic amb una cordillera del Copón al darrere, però el que volia dir és això. No sé si ha quedat clar. Si ets nosaltres, tal com anem, no tenim molt temps per planificar i moltes vegades arribem als puestos i és buscar una mica, a veure, què hi ha aquí, què hi ha aquí, què puedo ver? I arribes als llocs i tot és un bluff. Tot és un bluff. Crec que hem dimensionat bastant malament els dies a Hawaii. Hem estat tot un mes i bueno, ens han sobrat dies. Haurien d'haver estat com a molt 15 dies i fer la meitat d'illes. I clar, el fet d'estar tants dies fa que, com que és tan car estar allà, pues el pressupost a prendre pel sac. El nostre pressupost s'ha dinamitat a Hawaii. Hawaii, un dels destins més sobrevalorats del planeta Terra. Tal qual. No aneu a Hawaii. Hem punxat a Hawaii. Jo tenia molta il·lusió i moltes ganes de veure-ho i realment, o sigui, crec que és impressionant el paisatge, però no crec que sigui tan diferent d'altres coses que puguis trobar pel món. Tenia moltes ganes de marxar de Hawaii. Potser també per això Oahu no em va molar gaire perquè tenia moltes ganes de marxar dels Estats Units. La veritat, estava una mica ja fins als nassos. I hem hagut de retallar després d'Austràlia, que volíem fer més la costa i Nova Zelanda, i hem hagut de comprimir dies aquí, perquè Hawaii, fail. Aleshores, vam sortir de Molokai i vam arribar fins a Kauai i allí vam llogar una furgó perquè per intentar estalviar pasta vam fer això de tenir el transport i la casa junt.
El tema de la furgo ens ha molat bastant perquè no ho havíem fet mai i tot i que és peculiar perquè tot el rato que has d'estar fent coses de, jo què sé, et lleves, doncs has de plegar el llit per poder esmorzar, has de baixar la taula, has de muntar el fogonet per escalfar la llet, tot és no pares de fer coses. Què hi ha aquí dalt? Ara em faré el llit, per això. Vam començar a adaptar-nos a la vida de furgo, a comprar, ordenar i desordenar, muntar i desmuntar, però que està molt bé. Però tot has de ser com molt ordenadet i, no sé, mola, perquè al final ho tens tot als mateixos llocs, saps que el menjar està aquí, el no sé què està allà, i ha estat bé. El cas és que vam acabar reservant totes les nits en càmpings. I el primer que vam anar va ser un que es diu Kumu Camp, que és on feien els masajitos, que estaven allí i havia de parlar fluix. Un càmping a prop de la platja, que molt guai, perquè així amb el nen podíem anar allà a jugar. Amb les joguinetes del càmping, que també ens vam trobar per allà i molt tranquils. I després del Kumu Camp vam anar al Cockeystay Park. No paren d'arribar helicòpters perquè aquí val molts diners, però pots anar a veure les muntanyes amb helicòpter. Quan vam anar a la muntanya, allà feia més rasca, però el paisatge era com molt maco. Allí vam veure el Waimea Canyon, com el Gran Canyon, però en petit i més verd. Vam arribar allí amb la furgo. Bacarres n'hi ha tot arreu, doncs tu estàs allí al mig de la natura, en un parque del Copón, que puges per una carretera de curves i no sé què, i arribes allí dalt i allí van els domingueros a posar el musiqueli i allí estan. Però bueno, al final s'acaben pirant i et quedes tu sol i de nit sí que s'està molt bé, i si vols passar fred surts a fora, pots veure les estrelles, que es veuen molt guai. I ja que estàvem allí dalt de tot, vam anar a fer una mica d'un trail, perquè ja ho sabeu que ara som muntanyeros, vam anar a fer el Pigea Trail. És bastant guai perquè es veu una vall, que no me'n recordo com es deia, no era el Waimea Canyon allò, no? No. Era, bueno, veies un muntanyote d'aquests del mar i la supermuntanya i terra vermella. Que posava muy peligroso, inundaciones repentinas, puede morir, però vam anar igualment i no va passar res perquè no va ploure, estava tot molt guai, caminet molt guapo. Que era com 18 quilòmetres. Quants vam fer? Quilòmetre 300. Just per arribar al mirador i veure les vistarraques, que les vistarraques estan molt bé. Emily, hola. I això, com que no hem de demostrar res a ningú, vam tornar. Després per la tarda vam anar a fer un altre trail, que el Bruc es va trobar un bastó i vam al bus bastonet, però un trail com de nens petits, però que era guai. Clar, el que mola de la furgo és que et lleves i no et lleves a una habitació d'hotel amb vistes a un pàrquing, sinó que et lleves i estàs a la muntanyuca. Un dia ens vam llevar i això estava tot com emboirat, feia com la boirina de l'ambient o alguna cosa, no sé, pujava i hi havia tot com un núvol de boira, com molt bonic, i estàvem allà pràcticament sols i va ser molt boniquet.
I després vam anar a veure una platja que hi havia al nord de l'illa, que es diu Kea Beach. Què passó? La manera com vam arribar a la platja també va molar perquè vam haver de creuar per altres platges i vam anar com per la costa, que no hi havia ningú tampoc, caminant amb el Bruc a sobre. Muntanyuques aquí, platja aquí, no sé, tot bastant guai. A Kauai hi ha molts galls, i gallines i pollastres. Kentucky Fried Chicken. Tot el rato que van campant per allà. I no sé, mola bastant. En lloc de coloms tenen galls, saps? Al Bruc li feia molta gràcia perquè algun cop estàs allà menjant i això venien i es volien menjar el seu plat i el tipi allà en plan... És el Titi que es menjava. Després de Kauai vam anar a Oahu, que la capital és Honolulu. De les illes de Hawaii, la que menys m'ha molat de llarg. També pot ser perquè em vaig passar 2 dies sencers muntant vídeo jo sol en un apartament que semblava una presó. Bueno, amb el Bruc vam estar... Els dies que el Joan muntava vídeo anem als parcs, que hi ha per allà a prop, i mola molt veure com juga amb els nens, perquè clar, no s'entera gaire. I els nens volen jugar amb ell i en anglès li diuen coses i ell només vol els camions i les joguines que tenen els nens. I va allà i és en plan, pregunta-li si pot jugar amb allò. I és curiós de veure'l. I el tercer dia, quan vaig sortir, va caure un tormentón de la hòstia. Va ser com conduir molt sota la pluja per no veure res, quan portava 2 dies tancat. Llavors va ser un dia una mica bajonero. Després ens va fer mal temps i ens van quedar com pocs dies per visitar. Vam veure les localitzacions de l'os, que també era una que em feia molta il·lusió, i al final dius, és guai, però... Vam veure les loques gratis, perquè després la valla aquella grossa que surt tot el rato a l'os, que és el més icònic, que no sé què, allò és de Paganini, però no Paganini de 20 euritos i t'ho deixo veure, no. 150 euritos, 95 euritos, te puges al bus i llavors t'expliquen aquí també va ser Jurassic Park i va ser no sé què, i era en plan, hermano, no puc estar pagant jo aquí per anar amb un autobús i que m'expliquis on vas posar la càmera. Deixa'm pujar allí un lookout, cobre'm 15 pavos de peatge, pago, pujo, me'n vaig. No, només hi ha una manera de fer-ho i és pagant. Per la penya que no ha vist Lost, això és irrellevant, però a nosaltres ens va fer bastanta il·lusió. O sigui que, com que el vídeo no està, doncs t'has de menjar, que ara ho expliquem. Vam anar a veure on es casen la Sun i el Jin. Vam anar a veure el Desmond quan surt de The Hatch. El campamento de la Dharma. L'arbre on pengen el Charlie. La platja de l'avió. Veus un art de colors? A l'altra banda, petit.
Bueno, al final se'ns va fer llarg i ja teníem ganes de marxar. I d'allà vam anar a Sydney amb un vol de 10 hores. I res, ja ara estem a Nova Zelanda, país meravellós. Si ho arribo a saber, no vaig a Hawaii, venim directament aquí. Què sé de Nova Zelanda? Muntanyes raques. Allí no es veu, aigua de color blau que flipes. Fred, això sí. Vaig anar a l'Uniqlo i em vaig comprar un Jon Snow, que li diem nosaltres, que és un abriguito. Però bueno, què digue'm, hermano? Toma! Bueno, ara ens canviarem de lloc i així el Bruc li tirarà la sorra a l'Aïssa. No tinc res més a dir. Segurament m'he deixat alguna cosa, espero que l'Aïssa ho expliqui. Caga, tio, avellanes i turrons, no caguis arengades que són salades. Caga turrons que són més bons. Molt bé!